Vila-real en un minut. Davant el canvi d'urbanitzador en la partida Madrigal, que després de 5 anys d'inacció del govern municipal permetrà instal·lar l'enllumenament públic reclamat pels veïns, els populars sol·liciten a l'equip de govern que definisca amb claredat els passos a seguir en el Vall Madrigal i reclamen que en cap cas l'Ajuntament accepte cap retaxació que puga generar un perjudici econòmic als veïns de la zona. A tan sols 33 dies lectius per a finalitzar les classes de la Universitat Jaume I, l'Ajuntament continua sense posar en funcionament el servei d'autobús que havia d'unir Vila-real amb l'Augi, un servei promès pel regidor Ochando a l'inici de curs i que devia entrar en funcionament al mes de novembre. A poc més de 40 dies lectius per a finalitzar el curs escolar i pese als anuncis en premsa, Benlloc continua una setmana més sense pagar les ajudes pels llibres de text promeses a principi de curs. Els populars reclamen de nou el pagament immediat d'aquestes ajudes a les famílies de Vila-real. Treballant per un Vila-real millor. Partit Popular.